Avui en aquesta mesa venien sense cap document, com ja és habitual. Finalment, per insistència dels representants dels treballadors, se'ns ha donat una fotocòpia. Aquesta fotocòpia recull el que va manifestar el president aquest passat dimarts, després de la reunió de govern. Ens trobem en una situació de que aquest govern ha decidit ajustar els seus comptes públics d'una manera permanent, retallant en els empleats públics, retribucions. Avui una nova que aquest cop no afecta ni als càrrecs ni a personal directiu, va a treballadors base. Aquest és l'exemple que dona aquest govern, que sempre està parlant de fer deures i etcètera, de donar lliçons. Doncs avui la retallada que se'ns ha anunciat no va ni a mals càrrecs ni a personal directiu. Ens trobem en una situació, avui mateix es tanquen, avui s'està decidint el tancament de dos centres de menors a Catalunya, amb una importància absoluta en tota la xarxa de justícia juvenil catalana. Es tancaran el centre de justícia juvenil de Montilivi, a Girona, i el centre dels Tilers, a Mollet del Vallès. Són dos centres que causaran un hacinament, una situació de quatre menors per dormitori, amb una situació de molt contrària a la idea de reinserció que exigeixen aquests centres. Una mena de model Guantánamo a la catalana és el que el Departament de Justícia està volent fabricar amb aquests tancaments de centre. Estem en una situació que estem passant de l'austeritat a la misèria. Al final d'aquest autogovern solament hi quedaran els autogovernants. Això és el que està fabricant aquest govern, que està desmantellant a tort i a dret i sense cap ordre.